Bon dia a tothom. Som la Dina, el Dani, la Lorena, l'Ashley, la Txeli i jo mateix, el Cameron, de la classe de quart de l'Escola Aigua Marina. Hem vingut al primer Congrés de Ciències de Sant Andreu i Nou Barris per explicar-vos el nostre descobriment sobre la matèria i els seus estats. Tot va començar el dia de la pau. Vam deixar anar uns globus que tenien un missatge escrit per compartir-los amb altres nens i nenes. Llavors em van preguntar per què hi ha globus que volen i altres que cauen a terra. Aquesta va ser la primera de moltes preguntes. L'aire pesa. Per què el sucre desapareix quan la barregem amb l'aigua? Per què l'oli no es barreja amb l'aigua, en canvi la tinta sí? Per què l'aigua no té forma i el gel sí? Per què? Com es transforma l'aigua en gas? Per contestar totes aquestes preguntes necessitem saber què és la matèria, com es fa, com la podem classificar, què pot fer, com està feta per dins. Vam investigar i experimentar amb diferents materials i ara us explicarem què vam descobrir. Ara explicaré què és la matèria. La matèria és tot allò que s'envolta. Per exemple, les taules, les cadires, les jaquetes i fins i tot nosaltres som matèria. Com es fa la matèria? Segons com la trobem. Podem diferenciar-la de dos tipus de matèria. Si la trobem a la natura, és d'origen natural, com per exemple la fusta o el cotó. Si la fabrica l'home, és d'origen artificial, com per exemple els mobles o la roba. Com podem classificar la matèria? Si té una forma definida, diem que és un sòlid. El sòlid conserva la seva forma a no ser que fem força sobre ells. Com veieu, el cub només canvia de forma quan el fem rodar. Si canvia de forma segons el seu recipient, però ocupa sempre el mateix espai, és un líquid. Com podeu veure, en aquests dos envasos hi cap 1 litre de llet, d'aigua o suc, però amb formes diferents. Si podem fer que ocupi un espai més petit, vol dir que es pot comprimir. Si podem fer que ocupi un espai més gran, vol dir que es pot expandir. Això és el que fan els gasos. Com podeu veure a les imatges, a les dues xeringues hi ha el mateix aire, però a la segona l'hem apretat. En el cas de globus, si deixem d'apretar, l'aire s'escapa, s'expandeix. Ara explicarem què pot fer la matèria. La matèria pesa. Tota la matèria pesa. Nosaltres som matèria i pesem, i fins i tot l'aire pesa. Si us fixeu en la fotografia, veureu que el globus que està ple d'aire pesa més que el globus que està buit. Pot fer força. Tota la matèria fa força. Com veieu en la primera fotografia, l'aigua en caure fa moure les pales del molí. En la segona fotografia, el got està ple d'aigua. L'aigua no cau en girar el got perquè l'aire que ens envolta fa força sobre el paper i no deixa que caigui. Es pot doblegar sense trencar-se? Hi ha matèria que en fa força sobre ella. Es doblega, és el cas de la plastilina. Aquests són materials flexibles. El que es trenquen no són flexibles, com per exemple alguns tipus de fusta. Es pot estirar i tornar a la seva forma original? Alguns materials com les gomes es poden estirar i deformar i després tornen al seu estat original. Són materials elàstics. Els materials que es poden ratllar, com el guix, són tous. Els materials que són difícils de ratllar, com el ferro, són durs. Deixa passar l'aigua. Quan és permeable sí que deixa passar l'aigua, com per exemple el paper. Si no deixa passar l'aigua és impermeable, com per exemple un tap o la plastilina.
deixa passar la llum. Si deixa passar la llum és transparent, com per exemple el plàstic. Si no deixa passar la llum és opac, com per exemple el paper. Ara explicarem com està feta per dins la matèria. La matèria es pot trencar en trossos més petits. Com per exemple, en la primera fotografia podeu veure que podem trencar l'aigua en gotetes. En la segona fotografia podem veure que també podem trencar el paper en trossets més petits i l'aire quan respirem. La matèria està formada per partícules molt petites que no podem veure però els els podem imaginar. Per això van fer uns models fent usar taps i plastelina i altres materials. Com estan col·locades les partícules perquè els sòlids, els líquids i els gasos siguin tan diferents? Com podeu veure en els dibuixos, en els sòlids les partícules estan ben ordenades i vibren. En els líquids estan una mica més separades i es mouen una mica més. I en els gasos estan totalment desordenades i es mouen molt. Què diuen els experts? Per comparar les nostres idees amb altres experts, vam llegir uns llibres i vam descobrir que les partícules es diuen àtoms i molècules. Amb tot això que hem après, ara ja podem contestar les preguntes que ens havien fet. Hem observat que quan escalfem l'aigua en una olla apareix vapor. També hem vist que quan fem servir el gel a l'escola, quan ens fem un cop, després d'un temps, el gel es desfà i perd la seva forma. Per explicar per què passa això, cal mirar dins de l'aigua. Per explicar-ho, ens van convertir en les partícules d'aigua i van fer un vídeo. Quan més temperatura hi ha, més es belluguen les partícules que formen el gel. Llavors es produeix un canvi d'estat. El gel es transforma en aigua. El mateix passa per canviar d'aigua a vapor. A més, també podem veure que les partícules del gel estan ordenades i només vibren. És per això que el gel té forma. En canvi, l'aigua i el vapor, les seves partícules es mouen més. Hem fet moltes barreges i hem observat que quan barregem aigua amb sucre, el sucre desapareix. No podem veure encara que fem servir la lupa. Per explicar per què passa això, cal saber què passa dins de la matèria. Aquesta vegada, els nens i nenes de color blanc són partícules d'aigua i els de color blau són partícules de sucre. Quan barregem el sucre i l'aigua, el sucre es trenca en trossets molt petits que no podem veure ni amb una lupa, perquè les seves partícules sí que són amigues.
Quan barregem l'aigua i l'oli vam veure que es formen dues capes diferents. No vam aconseguir que es barregessin encara que vam remenar-ho. Aquí tenim l'últim vídeo que vam fer per explicar què passa dins de la barreja. Aquest cop els nens i nenes de verd són partícules de tinta i el de blanc els nens de color groc són d'oli i els de blanc són d'aigua. L'oli i l'aigua no es barregen perquè les seves partícules que els formen no són amigues. Per què la tinta sí que es barreja amb l'aigua? Aquí tenim l'últim vídeo que vam fer per explicar què passa dins de la barreja. Aquest cop els nens i nenes de verd són partícules de tinta i el de blanc tornen a ser partícules d'aigua. En aquest cas, l'aigua i la tinta es barregen perquè les seves partícules són amigues. Per acabar, us volíem explicar que fent barreges vam trobar una mescla d'allò més curiosa que no vam poder classificar-la en cap dels grups que ens havien fet. Es tracta de barrejar aigua amb farina de blat de muro. El líquid que vam obtenir tenia la forma del recipient i fluïa, però podíem agafar-lo, donar-li forma i colpejar-lo com si fos un sòlid. Quina classe de líquid és aquest? Calda continuarà investigant. Moltes gràcies per la vostra atenció.